hotels, creuers, vols, cotxes, trens, ferris, visats. Armageddontours.com. Les instal·lacions de l'AGE Padel Ull d'Ona estan acollint durant tota la setmana el 6è torneig del circuit Audi Padel Series 2021 amb la presència de 62 parelles, dividides en primera, segona, tercera i quarta masculina i segona femenina. I este cap de setmana arribarà la fase decisiva del torneig. Josep Lorente, director esportiu del Club Ull d'Econenc, explica com està transcorrent la competició i com es presenta el cap de setmana. Pues la veritat que molt bé. Ens pensàvem que algun dia ens plouria, o això dia del temps, i de moment ens està respectant. Així que molt bé. Dissabte comencen les semifinals, en tot partides molt bones, de totes les categories. La veritat que està anant molt bé i molt de nivell. Que vinguin, que es veuran les millors partides de l'Audi Padel Series, i aquí fem bocadillos, tenim piscines, està perfecte. Vull dir que vinguin tots. Diumenge es disputaran les grans finals, que sempre deparen jugades espectaculars. El torneig de l'AGE Padel Ull d'Ona s'està disputant amb totes les mesures de seguretat pertinents i és una gran ocasió per disfrutar del bon pàdel.